L'exalcalde socialista d'Alfara de Carles, Josep Mas, que no ha optat a la reelecció per motius personals, només ha contestat les preguntes del seu advocat. Defensa que a la ramaderia Mur no es realitzen espectacles taurins, sinó que s'obren les portes a l'activitat ramadera. Reconeix que la seva assignatura, que dona llum verda a la llicència municipal que empara l'activitat, està avalada per l'informe d'un tècnic municipal, en base també a d'altres d'experts i d'institucions com la Diputació de Tarragona, que determinen que l'activitat és correcta. Puntualitza, però, que la sentència del 2015 d'un jutjat de Barcelona que prohibeix vegi els temptejos, no els obliga a res, perquè n'hi ha una de posterior, la del Tribunal Constitucional, que aixeca la prohibició d'organitzar curses de braus, que l'anul·la. Jo tinc tots els informes dels tècnics conforme no he prevaricat, en el cas, i per tant, el que han fet és presentar la documentació. És una activitat de la ganaderia en què simplement obrin portes perquè ho pugui veure la gent, però és una activitat de la ganaderia. Mas està investigat per un delicte de prevaricació després de la querella presentada pel torero tarragoní Rubén Marín, que denuncia que li han copiat la idea. Una de les línies de negoci de la ramaderia ubicada al cor del Parc Natural dels Ports és l'organització de festes camperes lligades al restaurant vinculat a l'explotació ramadera. Des de fa uns anys, un turoperador porta a la finca a l'estiu turistes russos. Més enllà de com es vengui l'activitat, la ramaderia en defensa la legalitat i assegura que es tracta d'un procés de selecció de reproductors de bous de raça que s'adorna. Marín critica que ell va haver de marxar a Castelló per la prohibició del 2015, mentre que Mur segueix amb l'activitat camuflada per la llicència municipal. La discrepància jurídica està que quan l'Ajuntament d'Alfara de Carles dicta la resolució concediendo la licència, en tot moment se ampara en que se realitza una activitat de tentadero. No es una cuestión de que si el Tribunal Constitucional deroga o se pueden realizar toros, ¿no? Es una cuestión legal y jurídica que dos empresas, pues bueno, tienen que cumplir lo que es las normas y ya está. Nosotros entendemos que ahí no se está realizando ninguna actividad de tentadero, lo que se realiza son unos espectáculos públicos, los cuales se deben cumplir los requisitos de la ley estatal. La ley estatal sobre estos espectáculos tiene que cumplir si son espectáculos taurinos, la cual no reúne los requisitos, esa ganadería y ni esa finca, para reunir todos los requisitos que exige la ley estatal sobre los espectáculos taurinos. Pues nada, a seguir esperando que se haga justicia y que podamos o todos hacer los espectáculos en Cataluña, en cualquier punto de Cataluña, tanto en Olotka y Plaza, como en Tarragona, como en Barcelona, que se puedan realizar este tipo de espectáculos, o que se les corte el grifo como se tendría que hacer, ¿no? Per Marín, el procediment pot obrir la porta al retorn de les curses de braus a Catalunya amb o sense sang. El jutjat de Tortosa aquest dimecres també havia de declarar la propietària de la ramaderia, Àngela Mur, també investigada, que ha al·legat causes de força major en estar citada per un altre procediment. L'exalcalde d'Alfara ha demanat que declare com a testimoni el tècnic municipal i la defensa de Marín insistirà en la paralització de l'activitat com a mesura cautelar durant el procediment.